Aquesta meditació la dedicarem a repassar els propòsits que ens hem fet per aquest nou any. Per això et col·loques de forma còmoda, assegut o estirat, procurant que l'esquena estigui recta. Tanca els ulls o els entornes i et disposes a fer 3 respiracions profundes, però sense forçar-les, inhalant l'aire pel nas i exhalant-lo també pel nas. Ara, segueix el teu ritme normal de respiració, sempre pel nas i de forma conscient. Això t'ajuda a relaxar-te. Ets conscient del teu estat. Vius el present, l'aquí i l'ara. A l'inhalar t'omples d'energia positiva, sanadora. A l'exhalar deixes anar les tensions, et relaxes. Tots som un, amb el cosmos, amb l'univers. Fa molt pocs dies que hem entrat en un nou any. Possiblement, al igual que altres anys, t'has marcat uns propòsits. Posa atenció al que t'has proposat. Pregunta't d'on han sortit aquestes propostes. Les ha marcat el meu ego? Me les ha dictat la meva ment? Han sortit del meu cor? Examina't en silenci, responent-te a tu mateix. Si les teves respostes són que les han creat el teu ego o la teva ment, serà millor aparcar-les. Però si ha fluït del teu cor, no les facis esperar i passa a l'acció. Potser no et veus capaç de complir-les? Tens por? Dubtes? Creus que t'has proposat una meta que és molt difícil d'aconseguir? És així? No desconfies de tu. Si desconfies de tu mateix, estàs desconfiant de tot. Has de respectar i complir amb tot el que surt del teu cor. Aquesta és la teva veritat. No t'enganyis, esperant que arribi el moment per passar a l'acció. El moment adequat és ara. Doncs, per què no passes a l'acció i t'oblides del que fins ara és un propòsit, convertint-lo en un fet? Tot es pot aconseguir, tan sols s'ha d'actuar. Fes el que t'ha proposat el cor. És el que l'indica el teu veritable jo, la teva ànima. Els teus propòsits són la teva veritat. No et fallis. Actua. La raó per la qual has vingut a la Terra és per complir els teus propòsits. Aquests ja els vas decidir quan vas acceptar renéixer. Igual que llavors reneix novament avui, compleix amb els teus propòsits. Ells et faran avançar. Evoluciona amb ells. Mostra-li al món qui ets i per què vas venir. El teu veritable jo t'ho està demanant. Compleix realitzant aquests propòsits. Ells són la teva veritat. Mostra a tots la teva veritat. El món et necessita. Ets una peça imprescindible. Per això ets aquí. Raona, però al fer-ho, que la teva ment estigui connectada amb el cor. Només així trobaràs la teva veritat, aquesta que t'indica els teus propòsits i et fa actuar. Sent-la. Confia en ella i no permetis
que res ni ningú et faci oblidar-la. Si tan sols ens fem propostes, ens quedem immòbils, no avancem. Si fem el que ens proposem, evolucionem. Recorda, una vegada més, et vas proposar a l'encarnar-te com a ésser humà, evolucionar. No pots esperar, has d'actuar. Aporta el que vas venir a fer a la Terra. Col·labora amb el planeta, ajuda a la humanitat. Per això posaràs atenció a on estàs en aquest moment. En meditació i conscientment vas a aportar el teu gra de mostassa perquè la teva proposta de donar amor es faci realitat. Ara, posa atenció en el teu interior. Visualitza la llum que omple el teu pit. Fixa't bé, aquesta llum l'està emetent una cosa tan petita com un gra de mostassa. Agafa-la, sense por, i diposita-la en el palmell de la mà. Senta-la, nota la seva calor, mira la seva llum, sent com vol repartir-se per tota la humanitat. No la facis esperar. Amb un lleu moviment, envia-la a l'aire. Sense por, lliura-la amb el cor. Emet amor cap a aquesta llavor de mostassa i veuràs com germina, formant un gran arbre lluminós. Nodreix l'arbre amb la generositat de la teva ànima. Observa com està florint, creant noves llavors lluminoses. Demana que aquests nous grans de mostassa es desplacin, que omplin tots els carrers amb la seva energia, amb el seu amor. Tots els racons de la ciutat s'estan omplint de llum. Totes les persones que transiten per elles es contagien d'energia. I en totes les places estan naixent nous arbres, els quals ràpidament creen noves llavors i s'expandeixen, abastant no només la teva ciutat, sinó que ja estan cobrint tota la província, tot el país, tot el planeta, portant llum i amor a aquells racons que necessiten aquesta energia, com els països en estat de guerra, els països on regna la necessitat, la misèria, la fam, la por, els abusos. Que no quedi cap racó sense aquesta llum, que ompli a tots els éssers humans amb aquest amor, sense distinció de cultes ni de races, que irradien pau, alegria, compassió i felicitat. Sent en el teu cor aquest amor que ens dona aquesta xarxa de llum que s'ha creat. Ella continuarà activa de manera permanent al voltant de la Terra per ajudar-nos a tots en les nostres vides. Però recorda que s'ha de seguir alimentant. Aquest és el propòsit de vida que vas escollir. Ara ha arribat el moment d'agrair l'haver pogut col·laborar en aquest projecte, donant les gràcies. Faràs 3 respiracions com les primeres que has fet i a poc prendràs consciència del lloc que trepitges i mouràs lentament els dits de les mans, dels peus, les mans, el cos i obrint els ulls tornaràs conscientment al teu aquí i ara.
I quan prenguis consciència del dia a dia, fes-ho amb amor i confiança. Recorda, no esperis per dur a terme les teves propostes. Elles només serveixen per recordar-te que has de passar a l'acció.